Veieu que aquesta capsa té un forat, vull dir que sempre li costa una miqueta més amb el gos de picar-ho. Se li llença. No encerta, com he dit és el forat no és gaire gros. Molt bé. N'hi fica un altre. Se li escapa. Molt bé. Va a buscar un altre. Molt bé. Un aplaudiment per l'una. Va venir un altre, l'última. Se li ha escapat. El torna a ficar cap dintre. Se li escapa. No hi ha manera. No encerta. Molt bé. Tot això és fet amb el mateix sistema. I com hem dit abans, és paciència i el gos ho anirà fent. Ara fan totes les pilotes alhora. No hi ha maneres, aquesta se li resisteix. Ara. Aviam si agafa les altres. Molt bé. Ara només en queden dues. Se li va escapant, Això de solucionar els llits de veure tanta gent. Bueno, va buscar l'última ja. Molt bé, un aplaudiment per la Bruna. La torna a col·locar sobre el cofre i li farà fer una altra cosa. Ara farà l'u de la canasta, el gos. Tots són exercicis que se'ls van treballant, s'han d'anar mantenint i ara l'ha d'encestar la canasta. Molt bé. Aquí la crida, la fa seure, la fa estirar. I li fa donar la voltadeta cap a l'altra banda. La pilota i bàsquet. Molt bé. Ara la farem passar per l'arbre, que es diu, la farem passar per l'arbre. Estic formant. Més cap allà, que els d'allà baix no ho veuen gaire. Anica, agafa un moment la Enia, dóna-me-la. No, puja-me-la, agafa-la un moment. Bueno, intentarà fer passar el gos per l'aro. Aviam si ho logrem. La punyetera passa pel costat, jo pensava que és fàcil això. Tornem a provar. No vol passar, tornem a provar-ho. Ara mirem, la gossa salta, molt bé. La pilota i bàsquet. Molt bé. Bé, seguim amb més exercicis. La gossa toca. Torna a tocar la pandereta.
Molt bé. I cap al futbol. José. Com podeu veure, es pot fer qualsevol tipus de gos. No és necessari que siguin gossos de raça ni res, ni petits ni grans. Qualsevol gos se li pot ensenyar. Ara aquí li ha ensenyat que guardi les sabates a la caixa i un cop les hagi guardat que tanqui la capsa. Tanca la capsa, molt bé. Així que aniria molt bé un gos a casa que ens conegués totes les coses. Aquí sent el gos, abans de passar els gossos i això els pares que veuran. Bé, i per últim, farem un exercici que fa molt poc que l'està treballant, per tant és molt fàcil que no ho faci o que ens falli, que és que el Germán farà un esternut, el gos agafarà un muc de paper, li donarà perquè es mogui i un cop s'hagi mocat el llançarà al terra i la gossa el plegarà i el ficarà a la paperera. Sí, és molt sofisticat, però aquí sí que caldria silenci que el gos senti bé l'esternut. Aquí encara hem de pensar molt de només, que encara en queden molts. Aviam si els plega i els fica a la paperera. Encara no. Ja he dit que és un exercici que no el té acabat, però us el volíem ensenyar perquè és molt maco. Molt bé. Bé, ara sortirà el xoc